Explicaré una mica sobre la nostra idea, com hem descobert i com hem començat. No és cap un descobriment que una cosa molt, molt nova, perquè tot el món i sobretot als països nòrdics és bastant famós per la seva quantitat de vitamina C, per totes les propietats que té. Aquí, a Catalunya i Espanya, esteu molt mimats amb tota la part de taronja i és molt més fàcil d'agafar una taronja i menjar per tindre vitamina C. Doncs aquest fruit està una mica oblidat, fins i tot tractat com una mala herba. A la Cerdanya, on visquem, és, per pagesos, és una mala herba. Perdona, jo vull afegir, jo que estic, he treballat, he estat amb gent gran, entrevistant-los sobre les plantes medicinals, sí que és una herba utilitzada i coneguda. A nivell molt domèstic. A nivell popular. A nivell popular sí que és una herba que es té en compte i que s'utilitza per constipats i tot, clar, però precisament per la vitamina C. Però tot això, com a casa meva, al nivell de la meva àvia, que has fet servir sempre per nosaltres quan hem tingut febre, sí, sí, i tot sí. Això. Clar, i jo coneixia la gent que em deia, però sí, aquesta fruita, el que sempre diuen que no es pot menjar perquè pica molt. I tota aquesta idea ha sortit, el que hem començat a fer, sapiguent de les qualitats que té, com podem comercialitzar aquesta fruita i poder arribar que tothom té més facilitat de menjar o d'alguna forma que podem afegir a la salut a nivell més gran. Doncs hem trobat una manera de premsar-la. Quan arriba el fred, aquesta fruita torna una mica més blanda. En principi és molt dura i ara està més blandeta, però quan obriu està ple de llavors i ple d'aquests pelets, perquè aquest nom, sobretot, que hem agafat, que a la Cerdanya es diu tapacul o gratacul, i hem canviat una mica, hem ficat cul d'anglès, som culs, però aquest nom ve d'això, perquè quan mengen animals o menges tu, et pica molt. I fixant aquesta guineu, que surt com un logo, és sobretot perquè tot l'hivern, quan hi ha molta neu, i sobretot una neu molt alta, quan tota la cosa que poden menjar de terra ja no existeix, la fruita aquesta mai cau. Sempre aguanta, tot l'hivern sempre està a sobre. Doncs tots els ocells, tots els animals alimenten, i això ens ha donat a pensar també que és una cosa que aporta tanta quantitat, que la naturalesa és molt sàvia, que hi ha tanta quantitat de coses a dintre que podem estudiar una miqueta i a veure què hi ha. Doncs hem fet unes proves amb una premsa i podem premsem de manera que separem la polpa i tot el que és resta, que són llavors, trossets del pèl de la fruita i els pèls, i aquesta polpa congelem i fem servir, que ho explicaré més endavant, per uns aliments més bé crus o aliments que poden mantenir tota la vitamina C molt concentrada, però ho explicaré més endavant. I tot el que queda, la resta, que també continua amb quantitat molt alta de polpa aquesta, el pèl i tot això, llavors sobretot, té moltes propietats, antioxidants, antiinflamatoris i analgètics. I és com hem ficat el nostre producte, que té 3A. Antioxidants, antiinflamatoris, analgètics. Tot ara, en la forma que triturem, fem servir un molí del pedra i arribem a aquesta consistència, que és un pols, que vosaltres podeu fer servir amb les amanides, amb iogurt, amb tot el que mengeu en fred. Doncs afegiu al vostre bol amb una cuillerita al dia. Són paquetets de 150 grams, 30 dosis, 45 dosis, depèn. És suficient tot el que porta aquesta fruita, podeu tenir per un mes. Estem treballant també a poder tindre una mica més gustos, que el primer que ha funcionat molt bé m'ha afegit garrofa, o agarrofa, com es diu, que té gust de xocolata i té una mica de dolçó natural i clara d'ou. Ara estem pensant també fer una mica d'afegir el poma, per pujar la quantitat de magnesi que té, i el pròxim projecte potser que serà ortiga, que també hi ha quantitat d'antioxidants molt alts, és sembla una cosa bastant bona, també pica. Estem treballant amb coses que piquen molt. Doncs, part de la polpa és
surt, és com un or, per exemple, treballant tan, traient tan poc de la quantitat de fruita que podem recollir. Ara mateix treballem amb una companyia, que és companyia càrnica, que fa servir 3 grams per una ració d'hamburguesa o botifarra, i fiquen a dintre per poder ajudar tota la vitamina C, la sabeu, que ajuda molt a absorbir el ferro. Tot nosaltres consumim, sobretot ferro que ve de vegetals, és molt, molt difícil de consumir a nivell celular, doncs la vitamina C adjunta amb les molècules tot el que tenim i ajuda a absorbir el nostre cos. Ara, una altra cosa que hem tret són gelats, i gelats de productes molt naturals, que no fem servir ni sucres blancs ni res, són mel d'acàcia o agave o fins i tot el gust natural del plàtan o de maduixa, no afegim res més, i a cada gelat fiquem la quantitat necessària de la polpa. Doncs tenim com una mica idea de canviar aquesta vista, mal vist, com estan mal vistos les hamburgueses, tant com gelats, com si són menjars de poca qualitat. Doncs ara treballem amb les AMPAs, a nivell social tenim també un interès bastant gran, i també amb la gent de les comarques, que tenim comarca de la Pirineu, de la Cerdanya, de la Seu, que estem treballant amb Consell de Mercats, que podem fer amb les AMPAs, amb els col·legis, que podem ficar aquests productes amb les nens. Canviar una mica d'idea de la gent d'alimentació, aportar més salut, aportar més vitamines, i fins i tot que una cosa que pot ser atractiva, tant com gelat, tant com sigui una galleta, tot això és una... que sigui, que entra de vista, que els nens sobretot que volen menjar. Part de lo que està, la fruita aquesta surt a tot arreu, tenim, ja sabeu que a qualsevol altura de la muntanya o qualsevol altura aquí al Pla també teniu. També ens interessa, i hem vist els països com tant com Rússia com Dinamarca treballant amb aquestes plantacions, hem canviat una mica experiències, hem anat a visitar els llocs, i al llarg el que estem treballant ara són experiments amb plantacions, i depèn de l'altura de muntanya on podem arribar, com primera part, com per no tindre molt impacte amb la naturalesa, que no volem agafar tota aquesta fruita i deixar el parc de bosc i els ocells i les guineus sense menjar, i segona part també crear una mica més postos de treball, que aquesta gent que tenim ara són una red de recol·lectors que ens entreguen la fruita silvestre. A lo llarg podem ser plantacions i explotar una mica més, diferent manera, tant Pirineu com llocs, que els campos que estan abandonats, que ja sabeu que no hi ha molta agricultura, que no hi ha gent que es dedica a la terra. Moltes vegades trobem amb nostres amics, amb pagesos que tenen fills i que estan dient que no saben què faran els seus fills, o faran turisme d'esquí o res més, o poden treballar en un hotel. Doncs pot ser que en aquesta direcció també hi ha moltes ganes de promoure una producte que és d'aquí, de quilòmetre zero, com diuen ara, que és bon per a salut, que és tot el que es pot convertir en una cosa molt fàcil. Tant era una mica difícil abans de consumir. No sé si ha dit de tot. Bueno, hem portat ara a la parada una mica d'infusió. Si voleu provar, ja us dono a tots. És a aquest nivell el que comentava la companya abans, que estava dient que estaven fent servir aquesta fruita, que sí que els coneixien, que la infusió, que si podem dessecar, el que nosaltres fem servir és un secador a temperatures molt baixes i diversos dies, a vegades arribem a 72 hores, per no destruir vitamina C. Una vegada la fruita està assecada, doncs, se pot guardar molt de temps. Canvia color, però totes les seves propietats es queden. L'única cosa que no es pot macerar buint. Doncs el que fem és ficar dintre del termo, candidat més o menys una copita aquesta, ficar aigua buida, que bulleixi al costat, i deixar-lo 12 hores a la nit. El dia següent ja teniu una infusió que, si esteu refredat o si esteu ja enfermos, fins i tot amb febre, baixarà la febre o fa sudar molt si preneu un got molt gran calent, i si no, com a prevenció, només que podeu prendre una copita al dia, ja puja bastant el sistema immune, s'estimula bastant i també ajuda amb com a antiinflamatori. Redueix bastant líquid al cos. No teniu por per passar-se, perquè vitamina C que no absorbeix, eliminem.
No és una cosa que es pot ser molt... No. Quan assequem a les temperatures baixes, el que volem és conservar tota la vitamina C, i quan fiquem l'aigua, una vegada està buida, fiquem a dintre. Doncs per 90 graus, 95, ja el temps que et fas, fiques, i la fruita està freda, el termo està fred, ja no està a temperatura que pots destruir vitamina C. I maceració aquesta de 12 hores permet que pot treure tot el gust i totes les propietats de la fruita. Intentant fer la fruita cruda, impossible, perquè la fruita, quan està cruda, està hidratada, per molt que esteu mullant amb aigua, és com, queda com pedra, l'aigua queda neta i no hi ha possibilitat de treure ni gust ni qualitats, només amb fruita seca i secada d'aquesta forma. També podeu tindre un te que té bon gust, secada de qualsevol manera, però no té propietats. Doncs si voleu conservar, és les dues coses. M'ajuda? Si voleu repartir una miqueta d'aquest té per provar. Doncs amb la Emma el que tenim més interessant, bueno, el que ha parlat ella a la conferència ahir, estem estudiant també tota la part del rendiment del cos. Quan estem parlant de la gent que fan ultramaratons, que fan maratons, que s'ha ficat ara, és molt, una cosa molt popular, i tot el que aporta salut, tal, el que ella té molt clar i tot el que ella aprèn també canvia moltíssim vostra alimentació a nivell tant mental com el del cos. Una vegada que el cos està bé, el ment també està bé, vosaltres podeu donar més de vosaltres mateixos i sobretot que és una cosa molt natural, que no hi ha cap química dintre, esteu segur que no esteu prenent no sé què. Crec que he explicat tot, no sé, potser que me vendrà una altra cosa, no em recordo, algo més. Ara provarem, té un gust molt particular. No hem ficat res més, és aigua i la fruita seca. No hi ha sucres, no hi ha res. Jo soc russa, jo vinc d'experiència, de molta tradició d'aquesta fruita i reconec aquest olor de tota la infància. I tot el que tenim nosaltres a nivell tal farmacèutic com popular, com esteu dient, aquesta fruita està molt explotada i la vitamina C, quasi 90% ve només d'això. És molt més famosa que acerola, és molt més famosa de tot això. Tenim tant com forma de gotes, que també tenim golosines per les nens, fem pastissos, fem això. Pot ser que quan està cruda la fruita no té gaire gust així, però una vegada seca o triturada agafa aquest gust especial que esteu provant ara, que és molt, una vegada has provat ja coneixes molt. No sé si voleu demanar alguna cosa, ja puc explicar més. Per triturar sí que queda informe molt, però sé que així de molt tocca, que tritura completament tota, no separa la llavor de la pulpa. La manera que fem nosaltres, fem servir primer una premsa, trenquem la fruita i trenquem bàsicament, bueno, toquem la pipa perquè és molt dura, és com una pedra. Després fem servir un molí de pedra que també ens ha costat molt temps d'experiments de provar-lo per triturar-lo tan fort. Doncs triturem tot el que queda de premsada. Hem provat una vegada triturar la fruita, tallar-la primer i després triturar-la amb aquest mateix molí, no surt res, perquè torna com plàstic. Fa aquesta capa tan dura que quan estem molinant és impossible separar tan pipita com això, no es queda res. Però una vegada passada per la màquina que li estem traient la polpa sí que és fàcil i surt això. Podeu intentar, si voleu això fer en casa, amb Thermomix, però aquesta màquina jo aprecio molt i em fa por de trencar-la. S'escalfa molt, costa molt. Gràcies. Digue'ns. M'agradaria saber que ho tornis a dir, com se seca? Sequem sempre a temperatura entre 40 i 60 graus,
Explico per què. Més baix de 40 és possible que es podreix, que és la temperatura de casa, no?, que arribem. Més alt que 60 destruïm la vitamina C. Al forn, al deshidratador, costa temps. I fer uns experiments. El deshidratador, aquest típic que tenim, podem fer i dona bon resultat. Tota la, bueno, a vegades són més de 24 hores. Depèn la fruita com agafeu. La fruita com esteu agafant, l'agost, és molt dura i és un color vermell quasi brillant. Té aquest brillo que es veu, que és molt dura. Una vegada tocada fred, torna blanda i una mica més fosca. En aquesta forma resulta més fàcil d'assecar-la, quan està una mica més duria. Fins i tot, a vegades, a l'arbust mateix, si no hi ha suficient aigua, asseca. Podeu... Vitamina C es manté. El no sé quin té micròfon, sisplau, que estan demanant. És que la fruita que es queda al bàcul, l'any següent, jo crec que no. Farem experiments. Nosaltres fem proves. Cada premsada que fem o cada recollida que fem, primer hi ha un protocol de recol·lectors que nosaltres fem de quina zona està agafada, de quina altura de muntanya agafada, més o menys sou que tenim. I una vegada està assecada a naturalesa, com es diu, a vegades queda així, es veu, volem provar quina quantitat de vitamina C manté. No sabem segur, podem provar. Entre sol, que destrueix bastant ràpid, entre que no hi ha que fred, vent, tot això, pot ser que segur que no marxa de tot. Si voleu, més o menys, a la pàgina web, tot el que tot el que tenim, informació aquesta científica sobre la vitamina, si voleu, en comparació amb una taronja, teniu 60 mil·ligrams de vitamina C per candidat. Aquesta fruita té fins a 2.000. És molt. A un que destruïm la meitat, a un que fem secada, a un que fem això, manté molta vitamina C. Per nosaltres no necessitem tant, però fins i tot amb una cuereta al dia ja teniu suficient. Digue'm. Sí, jo volia afegir que normalment, coneixo de plantes medicinals i tal, aquesta planta se sol recol·lectar després de les primeres gelades. Sí. Perquè sembla ser que puja una mica de vitamina C i també es posa més dura. Suposo que... Més blanda. Torna més blanda. Sí. Suposo que també, doncs, és una manera també que es vagi madurant, no? A recol·lectar, per exemple, ara, que encara no hi ha hagut gelades, no és el bon moment, és millor recol·lectar-la quan estigui més entrat l'hivern. Correcte. Estem esperant ara, a la primera setmana de novembre, amb tots els recol·lectors que hem tingut l'any passat. Per nosaltres també és un interès, per la màquina que tenim, tindre aquesta fruita blandeta. Ja d'entrada no ens interessa. Però tens raó que amb passat primera gelada a l'arbust és el que dona més concentració de vitamina C. No hi ha, com per dir-te, no hi ha més. És això el punt més alt. Pot ser que un mes abans també manté bastant, però el punt més alt és la primera gelada. Sí, i després, durant l'hivern, es comença també, o sigui, al final de l'hivern es comença a secar per si mateixa. Clar, per això dic, podeu provar. No sé si l'única cosa que la dubte queda amb la llum de sol, perquè llum també influeix molt. Gratacul. El nom de fruita a català, que tapa cul, grata cul, però escrit amb cul, de veritat, perquè pica. I nosaltres hem canviat el cul perquè treballem també amb la gent que són dels Estats Units, amb la gent que, amb les companyies que tenen això com un tipus de màrqueting, però es queda molt. La gent li agrada o riu, però tothom recorda. Bueno, jo si voleu una... Perdó? Si voleu agafar targetes, que teniu tota la pàgina web que podeu llegir molt més, una informació més científica i tot això, i també si voleu demanar productes. Nosaltres estem avançant, és el primer any, ara reparteixo. Any, molts, res d'any. És el primer any que hem començat, hem fet el primer any complet, ara arribem a la segona recollida,
I ara treballem només, comercialitzem aquestes tres productes, l'hamburguesa, superfood i els gelats. Més endavant tenim plans gigàntics, volem fer de tot, volem fer barites energètiques per als esportistes. Jo soc cuinera d'un equip ciclista professional, també treballem amb les ciclistes, a través de l'EMA treballem amb la gent que són corredora, fem moltes proves, treballem amb molts laboratoris, tot això és un plan que volem, un projecte que volem que creixi molt. Doncs a partir d'ara, tot això que jo he explicat és el que hem començat i a veure d'aquí 5 anys ens veiem molt més gran. Gràcies.